La Guàrdia Urbana de Barcelona es troba immersa en el dispositiu Jugar Segur, que fins al 5 de gener inspecciona diversos establiments multipreu dels 10 districtes de la ciutat per garantir que les joguines que s'hi venen compleixen la normativa. Inspeccionen aquells locals que presenten indicis d'incompliment per tal d'assegurar que les joguines que venen no representen cap risc per la salut dels més petits i que segueixen les normes de seguretat i etiquetatge. Una joguina que sigui per menor de 3 anys doncs no podria esmicolar-se, no podria tenir peces petites, no podria tenir determinats olors, no podria tenir que la pintura s'escardés, objectes que siguin punxants, etc. Per tant, quan parlem de mesures de seguretat estem parlant d'això. Pel que fa a l'etiquetatge, totes les joguines han de dur el segell de la Unió Europea i hi ha de constar la informació de l'empresa fabricant, així com l'edat mínima de l'usuari. Aquest és el segon any que es du a terme. En l'anterior campanya es van inspeccionar 86 locals i es van immobilitzar 62.000 joguines. Jo crec que l'any passat la lectura que podríem fer, la conclusió que podríem fer, és que van tenir consciència de la necessitat d'ajustar-se a la normativa, vull dir, als requeriments que són molt específics i que, com a conseqüència d'això, doncs aquest any estem observant que efectivament el resultat està donant el fruit. Aquestes actuacions es fan de manera conjunta amb Inspecció de Treball, el Cos Nacional de Policia i la col·laboració de l'Agència Catalana de Consum.